D'ells són avui aquí entre nosaltres, companys d'Euskal Herria, de Madrid, Andalusia, Catalunya, i per motius ben diferents. Per ser anarquistes, llibertaris, ocupes, antifeixistes, antimilitaristes, ecologistes, independentistes, comunistes, i un llarg etcètera. Disculpeu-me si no us anomeno a tots perquè en sou centenars. També hi ha d'altres que no poden estar aquí per diversos motius, però que els tinc molt presents, que són el meu estimat Sat, Bucaneros e Indagorri, i els presos del PCR que encara continuen en condemna en una presó. Vull fer una menció especial per qui ja no hi són amb nosaltres, però els portarem sempre al cor. Pedro Álvarez i Guillem Agulló.